Aquest any fa 25 anys de la Unió de Botiguers de Cardedeu, que es va fundar l'any 83 a partir de la iniciativa d'un grup de botiguers emprenedors i amb ganes de fer alguna cosa perquè Cardedeu tingués un comerç competitiu. Des de que ja fa uns anys es va instal·lar la Roca Village aquí a prop, el comerç ha patit un altre entrebanc. Aquestes grans superfícies el que fan és donar una oferta a uns preus, sobretot en aquest cas, que és botigues de bolet, on nosaltres no hi podem arribar. Ha anat creixent d'una manera desorbitada i ha portat una sèrie d'un moviment de gent impressionant, però que aquesta gent no hi ha ningú d'aquest personal que vingui a comprar Cardedeu. El que ha passat a Cardedeu tot han sigut, en tot cas, en negatiu. Amb busos per arribar a les carreteres, això, i amb les botigues on hem tingut marques, que tenim marques que ens fan la competència allà directament, doncs amb una afectació negativa. I a sobre encara parlem d'ampliacions i d'horaris del diumenge. També ens hem de diferenciar. Allò és un tipus de producte i a Cardedeu tenim un altre, és un tipus de servei i aquí en tenim un altre. Sí que estaria bé que poder, diguéssim, ampliar l'oferta lúdica o cultural del poble per atraure aquesta gent, però de moment això no hi és i ho veiem complicat. Ens vam obrir l'any 84, ja veníem d'una tradició molt llarga, de Sant Celoni, i abans, volant el meu rebesavi, doncs, anava pel poble del Montseny arreglant rellotges. L'única manera que tens de competir amb això, és buscar molt i oferir coses que aquesta altra gent no tingui, no? I un tracte, no sé, més personalitzat. Nosaltres coneixem la gent pel nom, la majoria de que ens venen a buscar, coneixem els nens, hem vist els embarassos. Mirem de buscar un tipus de joguina que no sigui la més habitual, la que surt per la tele, la de plàstic, la que es trenca fàcil, la d'allò usar i tirar, sinó una joguina que pugui tenir un valor més especial, no? I que duri al llarg dels anys, no? Hem de ser molt conscients del típic de públic que va a l'establiment de la Roca. Jo els diferenciaria en dos. Amb el públic que ve de fora, de lluny de Cardedeu, on és que busca marques, busca un producte, busca una oferta, i que ve, és un centre comercial, passeja per allà dins i se'n va sense cap mena d'interès. Que no dic que aquest públic, que fent una campanya de publicitat, podríem arribar, però estem parlant de gent del país, que lògicament són turistes, que venen amb tours operadors, aquests que es porten del Japó al Camp del Barça, a la Roca, i s'ha acabat. I aquests nosaltres no hi podem fer res, ni crec que Cardedeu hi faci res. L'altra opció és el públic de Cardedeu que se'ns escapa allà. I el que no creiem que hem de fer és facilitar el transport d'aquí a la Roca, perquè això seria una fuga encara més important, creiem, de clients cap a aquest establiment.